Aquest dissabte, l'handbol Banyoles celebrarà el tradicional torneig de pretemporada al Memorial Joan Darnés, un partit que arribarà, a més, quan es compleix un mes just de pretemporada i a una setmana exacta, també, del debut del primer equip masculí a la Lliga de Primera Estatal. Per tot això, doncs, avui tenim amb nosaltres a l'entrevista de l'informatiu a l'entrenador de l'equip, en Pere Coll, perquè ens faci una mica de balanç de les sensacions, del treball que s'està fent aquesta pretemporada i de com arriba l'equip aquesta darrera setmana prèvia a l'inici de la competició. Pere, gràcies i com sempre benvingut. Hola, bona tarda. Bé, com dèiem, demà farà un mes exacte que vau començar a entrenar. Fes-nos una mica de valoració de com ha anat fins al moment la pretemporada, quines sensacions desprèn l'equip. Bueno, la pretemporada sempre, com dius, portem un mes i sempre és un treball, molt de treball físic, no? Bueno, i els jugadors se'ls està fent, sempre se'ls està fent una mica llarg, no? Ara ja quan portes un mes ja tens ganes de que arribi la competició, que de començar a jugar, no? Però bueno, és això, molt de treball físic, recordar sistemes de jocs, tàctica i anar posant l'equip a to. En tot cas, satisfet fins al moment? Sí, tot i que no hem pogut treballar amb tot l'equip conjunt fins aquesta setmana, perquè bueno, doncs hi ha jugadors que no són professionals, doncs la gent treballa a l'estiu, després aprofita per fer alguna escapada o així, doncs fins aquesta setmana pràcticament no hem pogut treballar amb el gran gruix de l'equip, no? I això bueno, és un hàndicap. Però bueno, ara sí que ja estem tot l'equip bueno, i això, a falta d'una setmana, doncs acabar de polir detalls. Et volia preguntar una mica per les incorporacions. Fa unes quantes setmanes enrere parlàvem del retorn de Manolo Nieto i d'en Pau Rigau a porteria i de la incorporació d'un jugador de nivell com l'Esteve Ferrer. Hi ha hagut alguna incorporació més a part d'aquestes tres aquestes últimes setmanes o està previst que n'hi hagi alguna més? Hem recuperat en Lisi també, que ja havia estat també a l'equip fa dues temporades, l'any passat per problemes de lesions i problemes de confinament no havia pogut estar amb nosaltres, i estem treballant també en incorporar algun jugador més. Encara ho hem d'acabar de lligar, però estem treballant amb això. Tenim alguna posició que encara una mica coixa dels extrems, però bueno, això el que diguem sempre, amb la gent si no trobem ningú, amb la gent de la casa, del segon equip, fins i tot dels juvenils, doncs veiem veure el que tenim a la casa i treballar amb el que tenim. En tot cas, les incorporacions que sí que ja han arribat, què han de portar a l'equip? Bueno, ja ho havíem comentat els porters, no, en Manolo i en Pau, més veterania. L'any passat teníem una porteria una mica inexperta, la veterania a la porteria doncs, hi fa molt, no? I l'Esteve també el mateix, no? Molts anys jugant a Plata, jugant també a França, un jugador expert i que també ens ha de portar tranquil·litat i paciència en el joc, que a vegades ens fa, a vegades parlem d'això, no? D'inexperiència, de precipitació, i l'Esteve ens ha de portar doncs, aquesta tranquil·litat que necessitem. T'anava a preguntar, perquè evidentment doncs, aquesta és la teva segona temporada, i t'anava a preguntar, respecte a la temporada passada, en què esportivament no es va poder mantenir la categoria, què ha de millorar l'equip o què ha de fer diferent perquè aquest any sí que aconsegueixi mantenir-se? Entenc pel que dius que bàsicament el que s'ha de corregir una mica és aquesta precipitació que deies? Sí, mantenir el nivell defensiu, que l'any passat en alguns partits va ser molt bo, mantenir-lo i millorar-lo, si pot ser, i corregir doncs, precisament això que comentava, no? Que en atac l'any passat molts de partits doncs, en defensa estàtica estaven bé i ens superaven quan en atac nosaltres perdíem pilotes i el rival podia jugar fàcil al contraatac, no? Intentar això, intentar en atac no perdre pilotes i posar-li fàcil en el rival. Molt bé. En aquesta pretemporada heu tingut l'ocasió, a més de, com deies, entrenar molt i treballar molt físicament, també de disputar alguns amistosos que doncs, també van bé per veure doncs, com està l'equip. Evidentment, sempre es diu, i encara que sigui un tòpic no deixa de ser veritat, que els resultats dels amistosos són relatius en aquesta època de pretemporada, però tot i així, com han anat aquests amistosos de pretemporada?
Bueno, hem fet tres amistosos, el primer contra el Bordils B, de Lliga Catalana. Bueno, el primer partit, un típic partit de pretemporada, moltes pèrdues de pilota, de falta d'intensitat defensiva, també, així. Vam acabar guanyant, però bueno, diguem, el resultat és el de menys. Però sí que vam quedar amb una sensació d'ostres, que no havíem tingut prou... però no havíem estat prou intensos. La setmana passada contra el Sarrià sí que ja va ser un partit, el Sarrià un equip de nivell, de plata, sí que vam estar molt més posats en el partit, tot i que ens van acabar guanyant àmpliament, no? Doncs vam aguantar la primera part 20-25 minuts bé, plantant cara, no? I la segona part sí que se'ns va anar més al marcador, però vam acabar amb més bones sensacions que el primer partit, no? I aquest passat dimecres doncs, també vam anar a Garbí a fer un tercer amistós i bueno, també un partit complicat perquè nosaltres anàvem amb molt pocs efectius, teníem poca gent, d'entre jugadors, algun jugador tocat ja i alguns que ja estudien, estan ja a Barcelona estudiant, doncs teníem poca gent i, bueno, i el Garbí, un equip que corre molt i ens ho va posar difícil, al final vam aconseguir també pujant el nivell defensiu guanyar, tirar el partit endavant i acabar guanyant de 2-3 gols, vam acabar guanyant. I això, no? I demà, l'últim amistós de la pretemporada, doncs, contra el Pau Tordera, un equip que sí que ja és del nostre, teòricament és del nostre nivell, no? De la nostra lliga i de la part mitja-baixa de la taula, demà serà un bon referent de cara a aquest inici de temporada, a veure com ha estat, a quin nivell tenim. Precisament t'anava a dir això, no? Si fins ara doncs, els resultats eren relatius, ara que primer el rival és de la vostra categoria i segon estem ja 7 dies de començar la Lliga, ara sí ja que potser doncs, el test ja és una mica més fiable i ja es pot tenir una mica més en compte el resultat i el joc. Sí, bueno, el que diem, no? És un equip de la mateixa categoria i és molt més real, no? El nivell que pots tenir. De totes maneres, ells també han fet molts de canvis a l'equip, poder tampoc no es veurà encara un equip conjuntat, no? O els hi faltarà una mica, però bueno, el que diem, podem fer-nos ja més una idea del nivell on estem. I, com dèiem, això a 7 dies del debut a la Lliga, que serà el dissabte de la setmana vinent, precisament contra un rival complicat. Us toca començar contra l'Adrianenc, que ha baixat de plata. En tot cas, a vegades es diu que aquests equips millor agafar-los a principi de temporada quan no estan tan rodats. En tot cas, serà un partit complicat. Sí, aviam, l'Adrianenc serà, en teoria, un equip que estarà a la part alta de la categoria, no? Perquè havent baixat de plata, en teoria estarà a la part de dalt. Sí que és veritat que també li han marxat molts de jugadors, ha fet molts de canvis i poder, doncs, millor agafar-los al principi, no? Perquè no estan tan conjuntats, no estan tan rodats, no? Doncs aviam si nosaltres podem fer un bon partit i donar la sorpresa i portar alguna cosa positiva. Perfecte, Pere. Doncs moltíssimes gràcies per ser avui amb nosaltres, per fer-nos aquest petit forat a l'agenda. Que vagi bé demà aquest Memorial Joan d'Arnés al Pavelló de la Draga a partir de 8:15 i, evidentment, que tingueu un bon debut a la Lliga. Ja sabeu que, com sempre, aquí us anirem seguint al llarg de tota la temporada. Perfecte. Moltes gràcies. Gràcies. Molt bé, doncs ja ho veuen, eh? Només una setmana de l'inici de la Lliga de Primera Estatal, l'handbol Banyoles va afinant aquesta posta a punt. Demà un test ja important a tenir en compte 7 dies per a aquest inici de la competició lliguera.